d'entrada potser caldria contextualitzar una mica. L'humor és important sempre, especialment perquè és una d'aquelles habilitats que tots disposem, jo diria que la majoria de la gent disposem, i molt poques vegades utilitzem. Si fins ara és cert que s'ha relacionat l'humor amb situacions de gresca, d'espectacle, però sembla ser que l'humor té una capacitat terapèutica molt important. Sembla ser, hi ha alguns escrits que parlen de que el que diferencia els homes, les persones, dels animals és justament aquesta capacitat de riure. Fins i tot, en algun concepte evolutiu, s'ha arribat a dir que en el moment que el ser humà trenca amb l'espècie animal és quan el primer home va ser capaç de riure. Probablement aquest punt de trencament ja explicaria. Hi ha també una qüestió evolutiva dins d'aquest context que ara dèiem. Els nens riuen, i riuen molt. Es diu que un nen de 7 a 10 anys riu unes 800 vegades al dia. Una persona adulta, els que més riuen al dia, no arriba a 80 vegades. Per tant, és com una mena d'habilitat que es perd amb el temps. Per tant, què té a veure aquest aspecte divertit amb la teràpia, amb el fet de tractament? Hi ha hagut estudis, de fet m'he dedicat preparant la xerrada aquesta, he buscat a Google acadèmic la relació entre humor i teràpia, allò que en diem humor terapèutic. Hi ha exactament 14 milions d'entrades. Diuen també els historiadors de l'humor terapèutic que es deu a Steven Sultanov. Aquest és un psiquiatre i pallasso americà que va crear l'Associació Americana per l'Humor Terapèutic. Ell va ser el primer que va intentar buscar aquest context més terapèutic a l'aspecte de l'humor. Després, altres autors com el mateix Patch Adams, que tots coneixem i que realment va fer la pel·lícula i que tots probablement hem vist, tinc que dir, fent un parèntesis, que es va editar a Pallassos Sense Fronteres un llibre sobre humor terapèutic amb la intervenció també de Patch Adams. Si hi ha hagut interès podrem buscar la referència. Sultanov va ser el primer que va intentar relacionar aquest aspecte com més d'ajuda. Sabeu que quan ja s'estableix una relació terapèutica, una relació d'ajuda, és important el concepte de vincle. Ell el que deia és que perquè l'humor sigui terapèutic ha d'aportar aquells aspectes que ens són propis de la vida, bàsicament la incongruència, la paradoxa, el trencament amb els esquemes, però reconvertir-los en aspectes terapèutics. Dins d'aquest context es va començar a investigar, ja fa uns 14 o 15 anys aproximadament, i han aparegut algunes dades importants. Per exemple, es diu que 5 minuts de riure equival ben bé a una hora d'exercici físic. Al revés, una hora de patiment equival a 24 hores d'angoixa, bàsicament perquè equival a gasto d'energia. Altres dades informen sobre, diuen, per exemple, que riure és més fàcil que plorar. Per riure cal mobilitzar només 3 muscles a la cara. Per plorar són 300 muscles que cal mobilitzar. Fixeu-vos quina cosa més absurda, però quin esforç hem de fer. Es diu també que quan riem, aquests riures que en diem explosius, es mobilitzen del cos 400 muscles. Probablement no trobarem una activitat física compensatòria en aquest sentit. Sí sembla estar demostrat que al riure, primer, oxigenem moltíssim els muscles, quan realment tenim pacients amb angoixa, amb ansietat, amb estrès, som tendents a recomanar exercicis de respiració. Hi ha una teoria molt clara que és quan hi ha ansietat, en el fons no és més que adrenalina que està circulant per la nostra sang. La manera de reduir l'adrenalina és injectant oxigen, i la millor manera d'injectar oxigen és amb activitats de relaxació, mindfulness, ioga, meditació, etc. Riure també. Per tant, aquí ja tenim una estratègia terapèutica gratuïta. Quan parlem dels efectes del riure, hi ha un aspecte molt curiós. No s'han descrit mai els efectes adversos del riure, ni s'han descrit mai què passa quan tens sobredosis de riure, cosa que quan parlem de medicaments sí que podríem dir, no? Però hi ha un aspecte importantíssim que sí sembla que està demostrat, que és que al riure s'alliberen immunoglobulines. I més en aquests moments que estem amb la pandèmia del Covid, això està molt demostrat. Hi ha
un experiment clàssic, crec que els anys 60-70, i estem parlant de molts anys enrere, on es van situar un grup de persones davant només de 10 minuts d'un estímul humorístic, com era una pel·lícula de riure, 10 minuts. I es va comparar amb persones que no se'ls va fer cap tipus d'activitat. Només amb aquests 10 minuts, amb anàlisis de sang contrastats a posteriori, s'havien alliberat moltes més immunoglobulines a les persones que havien assistit a un acte de riure que les altres. I segons les immunoglobulines tenen bàsicament la funció de menjar-se els cossos, actuen com anticòs. Fixeu-vos quina estratègia terapèutica tenim i que és tan poc utilitzada. Per tant, amb tota aquesta informació i literatura que trobaríem en molta quantitat, podem demostrar que el riure per si sol ja és terapèutic, el que costa ara i el que caldria fer ara és en quin context concret, com el cas del Covid, hauríem d'aplicar-ho. Clar, en temps de crisi, i suposo que ens referim a crisis sanitàries, mèdiques, com també podríem aplicar-ho a crisis vivencials. Faig el parèntesis d'explicar l'experiència, per exemple, de Pallassos Sense Fronteres. Ells van directament on hi ha crisis vivencials, terratrèmols, conflictes bèl·lics, desplaçats, etc. En aquella situació es pot fer humor, sí. En aquella situació es pot fer riure els més vulnerables. Una altra cosa seria diferent fer gresca i fer broma de la situació concreta. A una persona que acaba de tenir una mort a la família no podem explicar acudits, no serveixen de res. Tornant a la pregunta, el que caldria fer per aplicar terapèuticament i jo diria adequadament l'humor en aquestes situacions és calcular en quina situació ho estem fent. Per exemple, quan en hospitals hi ha experiències de pallassos, pallapupes, Pallassos Sense Fronteres, etc., que van a fer riure, a distendir situacions tenses, bàsicament amb nens, amb els seus familiars, sempre es demana permís. Deixeu-me fer aquí també una aportació personal. Nosaltres fa uns anys, fa 5 o 6 anys, a la Facultat de Medicina vam crear una assignatura en aquest sentit. A nosaltres ens semblava que les estratègies que els humoristes, però bàsicament els pallassos, utilitzaven en les seves dinàmiques diàries, havien de ser utilitzades també en aquella relació que parlàvem abans del vincle. I en aquest sentit, durant uns anys, vam crear una assignatura que es deia Humor terapèutic per a estudiants de medicina. Els alumnes venien a classe, fèiem una part teòrica i una part pràctica que portava un pallasso, el Jordi Baiget. A l'acabar s'examinaven i l'examen era una part pràctica que podia ser a l'aula de pediatria, a la sala de pediatria de l'Arnau o a un hospital psiquiàtric o a una residència de gent gran. I si ho feien bé, aprovaven tots, evidentment. Clar, la pregunta era, això serveix per alguna cosa? I anys després ens vam dedicar a preguntar als futurs metges i metgesses si recordaven. Evidentment tothom recordava l'assignatura i un metge ja professional ens explicava que ell en una situació concreta havia trobat un pacient bloquejat. Imagineu una operació abans de l'operació, o si algú ha passat per quiròfan, la por, el canguelis que t'entri en una situació d'aquesta, estàs bloquejat perquè l'ansietat bloqueja, paralitza. I llavors aquest pacient estava realment atordit, parat, trist, i el metge, el Jordi, se li va acudir fer alguna cosa tan simple com fer-li pessigolles als peus. Clar, només amb això va desbloquejar el pacient. I ell ens deia, fer pessigolles als peus no és una qüestió que jo he pogut aprendre en un curs universitari, però sí que ho he fet. És a dir, perquè a mi aquest tipus d'assignatures d'aprenentatges em permet aprendre estratègies noves i deixar-me portar. Per tant, i tornant a la pregunta, possiblement el que ens ha de permetre l'humor en aquestes situacions més concretes és una actitud. Una persona que t'atén amb ironia, amb una actitud còmoda, tranquil·la, t'ajuda més. Aquest és el tipus d'actitud que ens ha de permetre l'humor terapèutic, humanitzar més la medicina. Hi ha algunes experiències terapèutiques importants, el mateix Albert Ellis, el creador de la teràpia relacional, ell explica que ens hem de riure d'aquella part més caòtica nostra, d'aquella part més rígida nostra, aquella part que ens bloqueja. El mateix Freud, el pare del psicoanàlisis, ell deia que l'acudit era una part que expressava el plaer. Per tant, hi ha un aspecte que hi és, ja hem demostrat abans els beneficis de l'humor, però el que caldria és contextualitzar-ho en situacions concretes. Per exemple,
En un hospital psiquiàtric on hi ha pacients ingressats, al tanto vigilem molt amb el tipus d'estratègia terapèutica que utilitzem. Nosaltres hem comès un error que era, per exemple, fer jocs de màgia amb malalts mentals. És horrorós, perquè molts pacients mentals, amb trastorns paranoics, per exemple, esquizofrènics, no entenen la màgia, no entenen què hi ha darrere, que els estàs manipulant. Per tant, utilitzem l'humor, utilitzem-lo en situacions de crisi, en situacions de patiment, però contextualitzant i jo diria estudiant-ho bé. Faria falta un estudi científic de l'humor, en aquest sentit. Possiblement, una persona rígida, estricta, tímida, temerosa, amb pors, amb estat d'ànim decaigut, no seria la persona més adequada. Però si ho has de fer, aprèn-hi. Quan jo explicava l'experiència de l'assignatura de la Facultat de Medicina, molt possiblement amb aquells alumnes hi havia gent que tenia aquestes característiques i molt possiblement després ja no les tenia. Gent que té por al ridícul i quan et fiques a un karaoke a explicar l'has perdut. Per tant, aquestes experiències també són desinhibidores, són terapèutiques per a un mateix. Jo sí que penso que tothom pot fer riure i tothom pot utilitzar l'humor terapèutic, és a dir, jo si tingués davant el degà de la Facultat de Ciències d'Educació, li diria fiqueu assignatures d'aquestes perquè són assignatures que humanitzen i ajuden a humanitzar la relació terapèutica, o a la Facultat de Psicologia o a la Facultat de Medicina. Per tant, jo penso que d'alguna manera un ha de començar analitzant i revisant les seves pròpies actituds, aprendre estratègies. Té una sèrie d'estratègies que els humoristes fan espontàniament i fent fruit de la seva pròpia experiència, els seus propis errors també, però jo penso que això es podria vestir de ciència. Per tant, jo penso que som capaços, com deia, d'aprendre, modificar i convertir en científic d'aquest aspecte, tenint davant nostre una eina molt potent. Jo dic als meus pacients, jo em dedico només exclusivament al tema del tabac. Valora més el que guanyes que no pas el que perds. És una llista mental. Quan entrem en rutina, ens passa poc això, perquè ens trobem de cop a la feina, ens trobem de poc a classe, ens trobem de poc al taller, ens trobem de cop al lloc de treball i entrem en una rutina. Penso que a mi que és constantment pensar què tinc i què volia, ho tinc i què guanyo i què perdo. Però jo crec que una cosa bàsica, que és els que ens despertem amb un despertador, fer com deia Pavlov, una mena de condicionament clàssic, pavlovià, de dir, quan sona el despertador m'apareix una frase, a por ello. A més, crec que hi havia un anunci a la tele que ho feia, de vamos, no sé què. O sigui, jo he associat el so del despertador, excepte dissabte i diumenge que no sona, a una actitud positiva. I llavors, quan arribo a la feina, tinc un rotllo diferent. Tenim un privilegi. Estem tractant a persones, confien en nosaltres i confien en les nostres estratègies. Per això hem estudiat i per això ens paguen, fins i tot. Per tant, jo penso que d'alguna manera tenim el deure moral de transmetre aquesta positivitat. Em sembla que el Carles Alginet treballa molt aquest aspecte de la psicologia positiva, això és bàsic. I això comença per un mateix. Jo el dia que estic cansat, avorrit, desmotivat, crec que els meus pacients ho capten en la cara. Per tant, aquest tracte és com si el cirurgià aquell dia tremola, aquell dia no operis. O sigui, hem de sortir de casa, com deia la pacient meva, amb els deures fets. I això comença per un mateix i comença probablement al primer minut del dia. Per tant, seria molt bonic donar estratègies, pautes, protocols. Jo crec que és algo tan simple com aixecar-te de dormir dient «Hoy puede ser un gran dia, plantéatelo así». Però aquesta frase està molt ben dita. Per tant, jo penso, i repetint el que dèiem abans, això comença per un mateix.